Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a Ràdio Escola. El programa on donem veu als protagonistes de la nostra comunitat educativa. Avui tenim un programa molt especial. Per què? Perquè hem de felicitar a l'equip femení de bàsquet de l'Escola Andorrana de Batxillerat. Aquí tenim a dues representadores, que és l'Aina i tenim a la professora d'Educació Física, la Anaí Bufà. Moltes felicitats. Heu demostrat esforç, compromís i un molt esperit d'equip. I aquesta victòria arriba just abans del Dia Internacional de la Dona, una data molt significativa per reivindicar el paper de la dona també en el món de l'esport. Merci per ser aquí. Us podríeu presentar, sisplau? Hola, soc l'Aina, tinc 16 anys i soc jugadora de la Copa Col·legial i doncs he disputat aquest partit com a jugadora. Hola, jo sóc l'Anaïs, professora d'Educació Física de Batxillerat i he estat amb la coordinació juntament amb el Martí de la Copa Col·legial. Aina, des de quan jugues al bàsquet i què és el que més t'agrada de l'esport? Jo al bàsquet fa com des de 5 anys més o menys i vaig trobar una afició gràcies al meu pare que em va apuntar a un campus i vaig dir fins que no m'agrada, no sé què. I al final doncs li vaig agafar el gustillo i vaig dir pues em quedo aquí i li fa molt gust. Gràcies al bàsquet he conegut a molta gent, he fet família, he fet amigues i és una experiència inolvidable. Doncs expliqueu-nos, com ha estat aquesta experiència? Perquè m'han dit que heu guanyat a l'últim moment. Doncs aquesta experiència ha sigut espectacular. Guanyar l'últim segon va ser increïble, la pell de gallina, la tensió, la pressió, va ser espectacular. Moltes emocions presents a la pista, molt equip, molt recolzament del públic també i va ser espectacular, sense paraules. Realment he guanyat i tal i segurament aquest ha sigut el moment més especial, no? Com heu viscut aquest moment? Quines emocions heu viscut en aquesta situació, en aquesta vivència? És bastant difícil d'explicar, ja que ha sigut... És que no hi ha res per dir, és molt increïble, no ens ho creiem nosaltres, avui tampoc estem com, l'han guanyat, no? Anem a Catalunya a competir contra un nivell molt més alt, que està difícil de competir, però ha sigut increïble, emocions, com he dit abans, i l'alegria, l'emoció, aquell moment de, hem guanyat, i a part l'últim partit contra el Janer, molt complicat de disputar, increïble. I què suposa per a vosaltres en una lliga que se celebra per primera vegada a la Copa Femenina? Doncs sí, molt cert. És la primera vegada que fem aquest torneig. És el segon any que es fa la Copa Col·legial a Andorra. Per primera vegada tenim l'equip femení i quin equip femení que hem tingut aquest any. Un equip molt cohesionat, que ha jugat i ho ha donat tot a la pista. I bé, esperem que sigui el primer de molts anys i que continuï creixent aquesta disciplina i aquesta modalitat, perquè al final és interescolar i no només és el bàsquet, sinó que són tots els valors que es mouen de fair play, de cohesió i d'animar també les altres escoles. Abans ens has explicat que és com una família, no? En veritat, o sigui, al final feu família, feu un equip i tal. I quina relació hi ha entre vosaltres dins de l'equip? Tant dintre com a fora la relació és molt bona, ja que dintre de la pista és necessari fer família, fer equip, ja que en moments bons, positius, negatius, es necessita apoyo, no? O sigui, recolzament per part de totes en situacions bones com difícils, no? I fora de la pista també és important, ja que fas equip, família i agafes confiança perquè ja es coneixen cada una de l'equip i fa que tot funcioni millor, els sistemes, les jugades i tot. Com bé haveu dit, hi han hagut moltes emocions durant els partits. Hi ha alguna anècdota divertida que recordeu especialment? Doncs anècdotes no tenim ninguna, però justament quan el partit estava igualat, a ratos anaven pujant, baixant, perdent, i tot ens deixava com... no? És com... Ara això, ara no... Quan posaven un punt nosaltres era... Vamos, no sé què... Super, molt xulo, molt divertit. Aquesta entrevista és just abans del Dia Internacional de la Dona, del 8 de març. Què significa per a vosaltres?
Doncs, no sé, al principi jo crec que és la cohesió entre les noies, no? I és aquesta lluita que tenen elles per poder dir qui són, sobretot dir qui són a la pista i què més que amb l'esport, amb el bàsquet, que és el que al final els uneix entre elles i que siguin capaços de demostrar que ho valen, i jo crec que aquest paper ha estat molt ben defensat per totes elles. Teniu algun referent en el món de l'esport? Que no sigui bueno, pot ser el bàsquet, pot ser algun esport, el que sigui. Quin és el vostre referent esportiu? A veure, referent esportiu no és que en tingui, però jo tinc una persona que gràcies a aquella persona, que és el meu pare, m'ha fet arribar fins aquí, arribar fins on ha arribat, a competir amb coses col·legials, amb lligues catalanes, amb seleccions, i agraeixo molt al meu pare que m'hagi fet la prova, animat, que no perdés l'oportunitat. No ho agraeixo tant per part seva, però si no hagi arribat fins on ha arribat. Doncs en el meu cas, la meva trajectòria esportiva, jo no vinc del món del bàsquet, vinc del món de la gimnàstica rítmica i he tingut molts referents al llarg de la meva carrera i de fet han sigut persones que m'han impulsat a fer els estudis que he fet, a continuar en l'esport i a tenir aquesta disciplina per continuar en aquest món. Bé, clar, parlant de l'Aina, quins són els teus objectius de futur dins i fora del bàsquet? És a dir, si tu et vols dedicar més enllà a ser una professional del bàsquet o això? A veure, tinc moltes opcions ara mateix. A mi m'agradaria, és el meu somni, arribar a ser jugadora professional, a estar en les seleccions, com fa res, aquest estiu vaig estar a una, i estar en les seleccions, arribar a competir contra Espanya, no solament Lleida, i arribar molt lluny amb el bàsquet, però si no s'ha arribat a donar el cas, doncs m'agradaria ser professora d'educació física, dedicar-me als nens, que m'agrada molt els nens petits, també la gent, i dedicar-me a l'esport. És una cosa que he portat a la sang des de molt petita, ja que a casa meva m'han ensenyat que l'esport és necessari com per la salut i per oblidar moltes coses a l'escola. I llavors, doncs, dedicar-me a qualsevol cosa, però sí o sí ha de ser esport. I per acabar, però no menys important, quin missatge donaríeu a altres noies que vulguin començar a fer esport? Jo crec que han de prendre l'esport, sobretot en nenes joves, noies joves, que primer que s'ho passin bé. És una manera de fer relacions amb altres persones i sobretot també perquè al final és una base de salut i que les pot fer millorant en el seu rendiment esportiu, en aquest cas. Jo crec que cada vegada més hi ha més referents femenins i això també beneficia que s'hi puguin inscriure més noies en el món esportiu. Jo el missatge que els transmeto és que no perdin l'oportunitat i que si feien amb alguna cosa és seguir endavant, donar una passa perquè cada vegada vas millorant, no? A poc a poc les coses van sortint i no estressar-se i anar amb calma, que al final tot s'acaba sortint. Doncs enhorabona, perquè ha sigut una vivència superemocional, la veritat. I a més, moltes gràcies per haver estat aquí avui amb nosaltres i haver compartit la vostra experiència. I enhorabona per representar tan bé a la nostra escola. A tots els oients, gràcies per escoltar Radio Escola. Ens retrobem molt aviat amb nous protagonistes i noves històries. Fins la propera!